Balaguer ha posat aquest divendres el punt i final als actes de commemoració del 25N, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència vers les Dones. Ho ha fet amb la lectura del manifest de l'Institut Català de la Dona a la plaça del Mercadal, on també s'ha fet un minut de silenci en record de les víctimes. Prèviament s'ha presentat a la Casa de la Paeria la guia de recursos de prevenció, atenció i reparació de les violències masclistes aquí a la ciutat. Aquesta guia és un document que pretén ser referent a la ciutat i la seva àrea d'influència per a la consulta sobre el recursos existents al territori en matèria d'atenció a la violència de gènere. Durant l'acte de presentació, el PAENCAP Jordi Ignasi Vidal ha dit que cal posar eines perquè les persones afectades puguin trobar de forma fàcil i agrupada tot allò que fa referència a l'atenció que necessiten en cas de patir o estar patint algun tipus de violència. El que pretén és ser el compendi de totes les coses que ja hi ha, però que sigui molt més fàcil de trobar-los. Ara segurament tot això, algú que tingui tota la tarda lliure, per les xarxes acabaria trobant-ho, o no. Perquè algunes coses pot estar en webs concretes, que per arribar a l'apartat concret igual tindries problemàtiques per arribar, i per tant és un gran recurs aquesta feina de poder tindre agrupat tot el que fa referència a aquesta atenció que s'ha de fer. Per a l'elaboració del document s'ha convocat els diversos agents implicats amb la voluntat de generar un únic document en el qual hi consti la informació pràctica de tots els recursos als quals una persona pot dirigir-se. La paera d'Igualtat, Laura Corsà, ha assenyalat que un altre dels objectius de la guia és que serveixi per no revictimitzar les dones que passen per una situació de violència. Tenir aquesta guia, a part del treball en xarxa, a part de tenir recollit, de fer fàcil la consulta, sobretot també ha de servir per no revictimitzar les dones que passen per una situació de violència. Perquè hem de pensar que quan no sabem ben bé com adreçar a una persona que està en aquesta situació al lloc adequat, doncs les dones a vegades passen per un lloc, per un altre, i han de tornar a explicar la mateixa història, la mateixa, tornen a ser víctimes. És a dir, que és un procés que de vegades, en lloc d'ajudar, el que fa és entrebancar el pas cap a poder viure d'una altra manera. La guia s'ha elaborat a partir de la consideració que la violència masclista no respon a un factor únic, sinó que és el resultat d'un fenomen multicasual. En aquest sentit, Júlia Carbonell, consultora tècnica de Genera Feminismes, ha assenyalat que la guia pretén esdevenir una eina transversal amb la cooperació de totes les entitats i institucions implicades i amb l'objectiu que hi pugui accedir tota la ciutadania. Aquesta guia està feta a través d'un mapeig dels diferents serveis que hi ha a la ciutat de Balaguer, és a dir, de serveis que presten servei a la ciutat de Balaguer, i a serveis que no són municipals, sinó que formen part d'altres estructures de l'administració pública, però que les polítiques de transversalitat de gènere, el que han anat fent els últims anys, és fer corresponsables tots els departaments públics de tindre serveis o programes d'atenció a la violència. La guia està ja disponible en format PDF a la pàgina web de la Paeria de Balaguer, a les 3w.balaguer.cat. D'altra banda, els alumnes de tercer d'ESO van participar aquest dijous de l'obra Toca de peus a terra sobre la prevenció de la violència masclista en les relacions a l'etapa adolescent. En el marc del 25N, durant tot aquest mes s'ha fet un cicle de teatre fòrum aquí a la ciutat amb diverses sessions adreçades a l'alumnat d'educació secundària.